Què és el que fem per fer una botifarra? Llavors posem allí un munt d'ingredients, ens dona igual si podem tenir al final una bona botifarra. I què és una bona botifarra en l'educació? Els tests i els exàmens. Llavors, aquest és el model antic. El model. Vam tenir l'edat de la industrialització. Què és el que vam tenir? Vam tenir unes factories i unes indústries. Llavors, què és el que necessitàvem? Persones que estaven a aquestes fàbriques que coneixien només una cosa, que tenien una destresa o dues. No eren molt creatius, podien ballar, però un no es pot ballar en una fàbrica tèxtil. No necessiten ballarins, no necessiten cantants, el que necessiten és una persona que està fent exactament el mateix gest, la mateixa cosa cada minut, cada hora. Llavors és el que volen, no volen persones talentuoses o creatives perquè no són molt útils. Totes les universitats estan funcionant així, llavors tenim unes professions, enginyer informàtic, etc. Llavors tenim la botifarra de les ciències informàtiques, tenim la botifarra de l'enginyeria, les altres botifarres. I llavors què passa? Acaben amb aquesta botifarra i van a buscar una feina, però aquestes feines ja no existeixen. Què ha passat amb aquestes feines? On són? I llavors això és una cosa molt perillosa sobre els llocs de treball. Això passa a tots els països desenvolupats, a tot arreu. Amèrica va perdre milions de llocs de treball a les indústries, que bàsicament eren línies d'assemblatge, on hi havia milions de persones. Per exemple, Ford tenia molts treballadors. Llavors, què és el que va passar amb aquestes persones? Van ser reemplaçades per robots. Totes aquestes universitats que estan preparant tots aquests joves saben que aquests joves no trobaran feina quan acabin el seu grau. Avui, llavors, tenim innovació, tenim Facebook, Twitter, tenim Skype, però totes aquestes innovacions el que no fan és crear un gran nombre de llocs de treball. Hi ha moltes persones que estan dient que això és una readequació econòmica, no és la recessió econòmica. Ara estem en un estadi econòmic en el que necessitem un altre tipus de treballadors, diferent del tipus de treballadors que teníem abans. No necessitem milions de treballadors que fan exactament el mateix. Necessitem molts individus que fan coses molt diferents. El que no necessitem no són empleats, sinó emprenedors. Si sou un molt bon fabricant de botifarres, si sou molt bon fabricants de botifarres, llavors perfecte. Tindreu el lloc número 1 en aquests tests internacionals. No podem ser molt bons absolutament en tot. Llavors no podeu pensar que sou bons en tot. No podeu ser perfectes en art i també perfectes en esport. Podríeu ser, sí, però això no és normal. Normalment, quan sou molt bons en una cosa, llavors heu de ser dolents en una altra cosa. Einstein, per exemple, penseu que era fantàstic. Sí, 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 era increïble. Era un gran físic, però no era molt bo en matemàtiques. No celebrem les diferències individuals. El que mirem són aquestes persones que tenen talents que no entren en el nostre pla d'estudis. Pensem que són dolents. Aquest és el primer problema. El que estem fent ara és consumir molt. Llavors, el que consumim no són coses necessàries. Aquestes són necessitats psicològiques i culturals. Esteu comprant talents. Llavors, el model educatiu, el que prepara les persones és ser botifarres, però ara el que necessitem és crear productes psicològics espirituals. El que necessitem en aquesta nova economia, com estava dient, és que podem utilitzar aquests talents i hem de trobar aquests talents. Tots els talents són interessants i són importants. I aquest és el segon repte en el que hem de pensar. Un emprenedor és un esperit, és un estat. Llavors, una persona emprenedora és una persona que no espera que li donin solucions. Llavors els nostres fills no han de ser persones que busquen feina, sinó creadores de feina. Un nou paradigma de l'educació és sobre
millorar cadascú dels talents individuals perquè siguin encara millors. És el nou paradigma. I a les nostres escoles, per exemple, no cal haver un pla d'estudi, sinó que tot hauria de ser personalitzat. I llavors l'educació ha de reforçar qualsevol força i talent que tingui, destresa que tingui el nen, no els seus punts febles. Hem de personalitzar els plans d'estudis. Llavors tot el que s'ensenyarà a les escoles ha de seguir el nen. No és el nen, és el que segueix el pla d'estudis. Hem d'ajudar els nens per ser molt bons en el que fan. Llavors, com podeu ser bons fent el que feu? Els nens han d'aprendre a produir una cosa que tingui sentit, sigui música, sigui art, o sigui una política, o sigui un llibre. El que han de fer, cadascú dels nens pot fer un producte genuí, un producte nou, i llavors als alumnes els agrada fer unes coses noves, i mentre van fer coses noves, van aprenent. Aquest és el procés. Els nens, amb l'utilització de la tecnologia i amb els viatges, podrien treballar amb alumnes de qualsevol altre país. Per exemple, si voleu ensenyar una llengua, si un dels vostres fills vol aprendre xinès mandarí, llavors ell o ella hauria de ser capaç de fer-ho estudiant online amb estudiants a la Xina. L'aprenentatge vol dir produir, perquè la informació és tot arreu, i en aquest procés el professor no està aquí per donar informació, sinó per motivar, per donar feedback, per donar un suport i un recolzament. I tot això ha de passar dins del marc d'un campus global. La confiança i l'esperit emprenedor són els elements més importants en qualsevol procés d'aprenentatge.